Els llibres de Ciències Socials disposen d'un atles interactiu pel qual podràs navegar. També podràs fer cerques dins d'un arbre de topònims o a través del cercador de text lliure i veure les capes que t'interessin en cada moment. Els llibres de la branca científica disposen d'una calculadora científica que pots utilitzar sempre que ho necessitis. El llibre de Física i Química posa a la teva disposició una taula periòdica interactiva, informació sobre xifres significatives, informació sobre el Sistema Internacional d'Unitats i un recull de normes per la seguretat al laboratori. La taula periòdica presenta dues vistes, la dels estats dels elements i la de les categories. Ambdues mostren les dades rellevants de cada element i ofereixen una calculadora de pes molecular. El llibre de tecnologia també disposa d'un recull de normes, conductes responsables i mesures de seguretat que cal seguir a l'aula taller. Algunes de les unitats del Tangram tenen línies de temps interactives que et permetran aprofundir en àmbits temàtics concrets des d'un punt de vista cronològic.